pasa, gafitas? Que han pasado un huevo de años. 28. A ti también te mando la carta, ¿no? Tere siempre se preocupa por ti. ¡Vamos! Si quieres venir, estás invitado. ¡Vamos! Les Lleies a la frontera és una història de gent jove a la Girona del 1978. És una història d'un noi que pertany a la classe burgesa i que no troba exactament el seu lloc i que cada dia veu com molt a la vora de casa seva hi ha una frontera on hi ha un món que sembla molt més atractiu en el que ell viu i on hi ha una noia de la qual se n'enamora perdudament, no? Llavors té el repte de travessar aquesta frontera, de passar la frontera on hi ha el món kinky, el món que des de casa seva es diu que és el món dolent, però que és un món que és molt més atractiu, on hi ha la persona amb la que vol estar i a partir d'aquí comença, doncs, per enamorament a fer tota una sèrie de coses com atracar bancs i fugir de la policia i rebre trets, etc., que no s'hagués esperat mai a la vida i que configura, doncs, un estiu inoblidable, l'estiu de l'any 78 a Girona. ¿Y este? Este es el gafitas. Hola, gafitas. No me valen con buenas intenciones. ¿Qué va ese? No me vale. Pasamos mañana, ¿no? ¿Pero qué hay que hacer? Si és la frontera real que existia a Girona. Jo recordo quan era un bailet a Girona que sabia que quan arribava en un punt determinat, si girava a la dreta anava cap a Sant Feliu i cap a la catedral, que era la zona bona i segura, i si seguia recte anava cap al carrer de la Bar, cap a Pont Rodó, etc., on hi havia droga, prostitució, delinqüència i on jo mateix sabia que no podia travessar allà. O sigui que existia aquesta frontera real a la Girona del 78, però per altra banda, com molt bé dius, també és una frontera de classe social, del bé i el mal, de les coses més atractives o de les coses que s'espera que hem de fer, de saltar el que no estaries disposat a saltar per amor, per enamorament, no? Vull dir, llavors a partir d'aquí doncs, hi ha moltes fronteres en una, que és realment doncs, això, si creues o no creues alguna línia, no? Venga, para dentro, tío. Para poder alcanzarte, ni una pistola para poder gobernarte. 8 farmacias en 20 días. No me quieres querer. ¿Pero qué me estás queriendo decir? ¿Es una banda? Són 3 actorassos. La veritat, vam fer servir les directores de càsting que fem servir moltes de les nostres pel·lícules, la Yolanda Serrano i la Eva Leira, que hem tingut a Beautiful, que hem tingut El Niño, que hem tingut a Yucatana, moltes de les pel·lícules de la nostra productora, i que són molt bones també en descobrir càstings no tan obvis, no? Que a vegades anem molt, vull dir, a l'Star System, i a vegades doncs, també l'Star System es crea gràcies a pel·lícules que converteixen en icones actors extraordinaris. Con la cara de niño bueno que tienes. ¡Vamos! ¿Quieres saber qué hacemos nosotros? Dar palos. El cicle Gaudí, per mi, és una aposta meravellosa i genial, no? Vull dir, perquè permet portar a molts llocs que a vegades no tenen aquesta facilitat de veure pel·lícules com la nostra, com les pel·lícules que es produïm des de Catalunya, no? Les pel·lícules més representatives segurament de l'any, doncs acostar-los a la gent de la manera, per mi, millor per veure. Nosaltres, quan vam pensar Les Lleies a la frontera, la vam pensar en pantalla gran, molta gent veient-la en una sala, amb aquest tipus d'experiència que es pot arribar gràcies al cicle Gaudí, que per mi, com a productor, és un privilegi que permeti que les nostres pel·lícules arribin a realment per la gent que l'hem fet, els espectadors del cicle Gaudí, els espectadors de Catalunya, els espectadors del món, no? Tú tienes otra vida. Yo lo que quiero es esta. ¡Vamos!